I el llegirem a peu de carretera a les 12. Molt bé. Sobretot porta un llibre, eh? No deixin cap lloc buit! Aquí falta gent! Hosti, quanta gent! Molt bé, senyor! Quan sonin les campanades, tothom a llegir, eh? A la Fira del Llibre del Pirineu d'enguany el que hem volgut és aportar un acte nou amb aquesta carrerada de llibres que han sigut centenars de persones llegint a peu de carretera. L'acte de llegir és un acte íntim i la carrerada de llibres el que proposava és compartir aquesta intimitat amb altres intimitats. Som un poble de pas i a base de parlar-n'hi es va decidir de fer això de la carrerada. Per mi ha sigut un èxit i per la gran majoria de la gent, el poble ha col·laborat moltíssim, inclús ha vingut gent de fora i es calcula cap a 300-350 persones, que per un poble com Organyà, amb 800 i pico habitants, per mi ha sigut un èxit molt gran, no? Això de cara a Organyà ha estat molt bé perquè ha estat visualitzar tota la feina que s'està fent de potenciació de la literatura i el llibre i el que està significant la Fira del Llibre del Pirineu i, per tant, Organyà com a capital d'aquesta fira. L'impacte ha estat portar el llibre en un espai que no és propi del llibre. Aquesta desubicació ha provocat un gran impacte. Els cotxes gairebé s'han aturat al pas i fins i tot molta gent de dins dels cotxes ha estat enregistrant els lectors a mesura que passaven, amb la qual cosa ara a Catalunya deuen estar corrents vídeos per tot arreu i les xarxes.